Hola, bona tarda. Anem a resoldre aquest problema, el número 5 de problemes d'energia solar. Diu, primer llegim l'enunciat per fer-nos una idea de què va el problema i després fem una lectura una miqueta més pausada on anem apuntant cada dada i què ens demana. I a partir d'aquí intentem estructurar la resolució. Molt bé. Comencem a llegir. Es desitja instal·lar un conjunt de panells solars per a proveir un habitatge amb un consum estimat de 525 kWh mensuals. Fixeu-vos que kWh és energia, i aquí ens diu que aquest edifici, aquest habitatge, consumeix cada mes 525 kWh d'energia. Calcula la superfície de panell, o sigui de plaques fotovoltaiques, necessària, suposant una densitat de radiació de 1.250 watts per metre quadrat. Això és l'energia que ens arriba del sol. 1.250 watts cada metre quadrat. Bueno, l'energia no, la potència, perdó. 1.250 watts per metre quadrat. Diu, un aprofitament solar diari de 5 hores, o sigui que durant 5 hores rebem aquesta potència per cada metre quadrat que tenim instal·lat. Això vol dir això. Un aprofitament solar diari de 5 hores vol dir que durant aquestes 5 hores, per cada metre quadrat que tenim instal·lat, el sol ens arriba 1.250 watts de potència. Diu, i a més, el rendiment de la instal·lació és del 25%. Vol dir que d'aquests 1.250 watts per metre quadrat, en realitat, només n'aprofitarem un 25%. Vale? Molt bé. Ara fem una altra lectura més sossegada i apuntem les dades. Ja les tinc aquí apuntades, però ho comentarem. Anem a veure. Aquí tenim. Es desitja instal·lar un conjunt de panells solars per a proveir un habitatge amb un consum estimat de 525 kWh mensuals. O sigui, 525 kWh per mes. Això és energia útil. Energia útil. Vale? És l'energia que necessita l'habitatge per funcionar. La gelera, calefacció, la llum, els ordinadors, tele, no sé què, la wifi, tot això. Vale? Molt bé. Diu, calcula la superfície, per tant, ens demana que calculem la superfície, o sigui, l'àrea de panells necessària, suposant una densitat de radiació de 1.250 watts per metre quadrat. Això és l'energia que ens arriba del sol, vale? O sigui, del sol ens arriba una energia, aquesta, una potència en realitat, això és la potència que ens arriba del sol. 1.250 watts per cada metre quadrat de superfície. Vale? A les plaques solars per cada metre quadrat li arriba 1.250 watts de potència. Diu, un aprofitament diari de 5 hores vol dir que durant 5 hores és el temps que toca el sol. I un rendiment de la instal·lació del 25%. Vol dir que d'aquests 1.250 watts no aprofitarem tot, sinó només el 25%. Vale. Home, una forma de fer el problema, que és com jo l'he fet, és calcular l'energia total que rebem del sol per metre quadrat. Vale, anem a veure. L'energia total que rebem del sol per metre quadrat és la potència per cada metre quadrat que rebem del sol per el número d'hores, i això ens donarà watts per temps, o sigui, potència multiplicat per temps, això ens dona watts hores, que això són energia. I com que la tenim per cada metre quadrat, doncs tenim l'energia que obtindrem del sol per cada metre quadrat. Ara bé, d'aquesta energia, no tota la podem aprofitar, només aprofitarem un 25%. Val? Podem fer de diverses maneres, això. Ho podem fer de diverses maneres, però jo he seguit aquest camí que us diré ara. Jo dic, com que necessitem, només aprofitem un 25%, quina energia necessito a la casa? A la casa necessito aquesta energia, 17,5 kWh per dia. I això només representa el 25% de l'energia que he de capturar del sol. Quina energia? Per tant, anem a veure quanta energia del sol he de capturar. No? He de capturar aquesta energia. Per què? Perquè 17,5 kWh són l'energia que jo necessito cada dia. Vale? Però per aconseguir aquest 17,5 només aprofito un 25%, per tant, de cada 25 kWh necessitaré 100 kWh del sol. Vale? Per tant, necessitaré que del sol m'arribin
70 kWh d'energia. Molt bé, durant cada dia. Val? Pues ara tinc aquí. Jo necessito que del sol m'arribin 70 kWh. Vale. Resulta, i clar, jo he de calcular al final el metre quadrat de placa perquè me doni aquesta energia durant el dia. Resulta que jo he vist aquí que cada metre quadrat del sol dona una energia de 6.250 watts hora. Ho tenim aquí dalt. Tenim aquí. Vale? Però aquí són watts hora i aquí són quilowatts. I a mi m'interessa tenir metres quadrats de placa. Què fem? Doncs passem el watts hora a quilowatts hora. Un quilowatt hora són 1.000 watts hora. Per tant, tenim watts hora i watts hora se'n van, i kilowatts hora també se'n van. Vale? I ara ens queden metres quadrats. Si fem aquestes operacions, 70 per 1.000 dividit per 6.250 ens dona 11,2 metres quadrats, que són la quantitat de placa que hauríem de posar per garantir que cada dia tenim aquesta energia per la nostra llar. Vale? Molt bé.